en futures situacions de necessitat, és evident que nosaltres volem convertir-nos en referència, en pal de paller de totes aquestes accions socials i de voluntariat. Ja som oficials, ha costat, perquè tot el que es va acordar en el primer congrés, doncs hi havia coses importants. Una era la creació de l'associació, de la coordinadora com a associació, i ja estem plenament doncs, regulats i entrats en els registres oficials de la Generalitat. Aquesta web també doncs, està com una mica, doncs, hi ha dos públics molt, molt diferenciats. No? Un seria el públic, serien les entitats, no? Les entitats on les volem ajudar en la seva difusió, a difondre quins són els seus projectes, que s'expliquin, que es donguin a conèixer. Val? Per l'altre també que ens facin, com he dit abans, arribar a les seves necessitats de voluntariat, quines ofertes tenen, quines crides estan fent. I per l'altre seria el públic dels voluntaris o futurs voluntaris, que, de gent que es vol involucrar doncs, en el voluntariat. No? Doncs tota persona de la comarca que estigui interessada en temes de voluntariat hauria de tenir aquesta pàgina com a referent, no? Que allà doncs, hi trobarà totes les crides, totes les entitats i de més. I vam creure que la millor opció era intentar portar el voluntariat a les escoles. Per això hem dissenyat un pla que es diu Escola Solidària i estem tirant endavant un pla pilot, i la Marta Coromines ara explicarà una mica els referents de tot aquest treball que hem anat preparant. D'acord, doncs la prova pilot que ens explica en Joan té l'objectiu, com ell ha dit, de que la gent d'Osona acabi integrant les accions de voluntariat com a cosa normal. Llavors, l'eina més poderosa que hem cregut perquè això sigui possible és l'escola de primària i l'escola de secundària, i evidentment llavors la universitat. Com a forma de que tothom a la comarca d'Osona entengui que el voluntariat és transversal i que el voluntariat és una acció normal pel ciutadà. Vam presentar aquest projecte en una reunió on hi havia tots els directors i directores de les escoles d'Osona, juntament amb la inspectora d'ensenyament, i hi ha sis escoles ara que participen en aquest projecte. El que estem fent ara, el que estem treballant ara, és hi ha un grup d'acompanyament que el fem juntament, som la coordinadora, i també la FEG, que és la Facultat d'Educació, Traducció i Ciències Humanes de la Universitat de Vic. I aquest acompanyament representa, doncs, l'acompanyament que vol dir el dia a dia el que vagi sorgint a les escoles, que ho puguem treballar i tractar junts, vol dir que la coordinadora farà d'enllaç entre les escoles i les entitats on aquestes escoles vulguin i puguin fer voluntariat, i també que organitzarem xerrades de formació del tema de sensibilització i de voluntariat per les escoles. Per nosaltres és un projecte brutalment engrescador. No sé si és la paraula correcta, no? Parlar de brutalitat com a adjectiu parlant de l'escola solidària, però sí que és, pensem, un tema que ha de ser, que pot ser, almenys és el nostre somni, molt impactant. Una de les propostes d'aquest any de feina de la coordinadora ha sigut convocar un premi en el qual es potencin i es reconeguin els valors del voluntariat entre els infants i els adolescents. És un premi que ja està convocat, que les bases les podeu trobar i el full d'inscripció dintre de la pàgina web nostra, que la torno a repetir, que és osonavoluntariat.cat. És un premi dirigit a grups d'infants i de joves que hagin fet un treball de voluntariat dintre de qualsevol àmbit. S'ha fet efectiu, com deia el Joan Torró, la necessitat de la coordinadora de voluntariat d'Osona. Ara fa 2 anys ja, que començàvem a caminar pensant què teníem que fer. El punt àlgid, diríem, on va començar tot, va ser el 8 i el 9 de novembre del 2019, que vàrem fer el primer congrés de voluntariat, on es va acordar crear la coordinadora. I en aquest moment, i això ho veuran vostès aquí perquè és molt rellevant, hi ha 48 entitats que estan ja, que formen part de la coordinadora. I per tant aquest és el projecte que pretén fer d'Osona un territori pilot de Catalunya on s'apleguin moltíssimes iniciatives que s'estan fent i que acabi consolidant, com deia el senyor Joan Torró, Escola Solidària, la marca
de la universalització de la llavor del voluntariat. Acabarem presentant el que serà el segon congrés del voluntariat d'Osona. El primer va ser el 2019 i també allà es va acordar que cada dos anys, o sigui que seria amb freqüència bienal, el congrés del voluntariat. Al llarg de tots aquests mesos de treball, des de la Junta doncs, hem anat fent diferents propostes, però un cop vam tenir tots clar i assumit que el que necessitàvem era saba nova en el voluntariat i vam començar a treballar amb la proposta de les escoles solidàries, era evident quina havia de ser la temàtica del congrés. I el congrés del novembre, que se celebrarà el cap de setmana del 12 i el 13, divendres 12 de novembre i 13 dissabte, anirà centrat en el món educatiu, que totes aquestes experiències que ja estem dient de l'escola solidària, les escoles que hi participen, cap on es pot anar a través del món educatiu, les propostes que hi hagin ja treballant amb avaluació des de la universitat, de la facultat, tot això tindrà presència allà. El conseller d'Ensenyament, el senyor Josep González Cambray, ens ha anunciat que seria present en el Congrés. Vol dir que des d'Ensenyament, des de la mateixa conselleria, veuen que aquest és un projecte interessant, ben recolzat i amb ganes de ser-hi. Nosaltres no anem a suplir ningú, només anem a acompanyar en el que faci falta, en formació, quan vingui el dia, que aquesta també és una proposta que treballem amb la universitat, amb assessorament, doncs, de tractes amb l'administració, amb recerca de fons, de voluntariat, del que sigui, acompanyar. Aquesta és la nostra missió i, a més, amb moltíssima feina. No? El que hem de ser ara capaços és d'això, que les entitats acabin creient en aquest projecte que és comú de tots, no? I que hi participin i en facin ús.